Als anys 70, la pressió popular va aconseguir salvar del seu enderroc l'antic vapor Aymeric Amat i Jové, obra de l'arquitecte Lluís Moncunill. Amb la recuperació de la Generalitat, el govern català compra l'immoble i el converteix en la seu del Museu Nacional de la Tècnica de Catalunya. Avui és, de llarg, el museu més visitat de la ciutat. Avui, doncs, parlem amb el director del Museu de la Ciència, Jaume Perarnau. Jaume Perarnau, què tal, com estem? Molt bé, bona tarda. Benvingut aquí en aquest quarto de reixa per parlar d'aquest Museu de la Ciència, aquest tresor que tenim a la ciutat, que a vegades, és allò que dèiem sempre, no? El que tenim a prop, quasi que no el visitem, oi? A vegades és el que passa, a vegades el més proper, és el menys conegut, sovint. Molt bé, Jaume, ara ja et farà, em sembla, que 2 anys que estàs al capdavant del Museu i la Ciència, primer de forma interina, després a través d'un concurs públic. Em sembla que és fins i tot el primer cop que s'accedeix a aquest càrrec a través d'un concurs públic. Però tu fa més de 20, abans ho deia, 23 anys que estàs al museu. Com has vist aquesta trajectòria de tots aquests anys? Bé, ha sigut un canvi realment en positiu, un canvi que veient la perspectiva, és a dir, jo fa 23 anys que estic en el museu, però el museu, justament ara el 2014, vam fer el 30è aniversari i per tant, a dia d'avui el que estem fent doncs, és recollir una mica tota la feina de creació d'aquest museu que va començar abans de l'any 84 amb la compra, com bé has dit, de l'edifici per part de la Generalitat, del Departament de Cultura i la inauguració oficial d'aquest museu. No és però fins al 1996 en què s'inaugura la primera exposició permanent, abans es feien exposicions temporals, més petites, més reduïdes, i és a partir de l'any 96 quan es fa doncs, un salt qualitatiu, un salt endavant, pel fet d'haver recuperat l'edifici, haver completat la restauració de l'edifici i començar ja a fer un discurs museogràfic plantejat, ben estructurat i amb aquestes exposicions permanents. I el canvi que s'ha fet doncs, realment és espectacular. Ara parlarem de les exposicions permanents. Anem una mica als orígens, això que dèiem, aquesta pressió popular que va evitar salvar l'edifici de l'enderroc, que de fet estava planificat per un tema urbanístic. Sí. Suposo que allà dintre el museu, i tu en particular, deus haver plantejat 1000 vegades què hagués passat si allò s'hagués tirat a terra. No? Sí, una mica també és allò de dir la planificació urbanística preveia d'ensorrar l'edifici i preveia la construcció de diferents blocs de pisos que es van començar a fer. Si mireu doncs, la illa del que ocupa a dia d'avui el museu, doncs ja hi ha 2 blocs de pisos a cada 2 dels extrems, per tant es havia començat a fer aquesta planificació urbanística, però va ser a finals dels anys 70 aquest moviment ciutadà que hi va haver a Terrassa a través dels Amics de les Arts, a través de diferents entitats de la ciutat que van fer una campanya en els primers anys de la transició política de poder salvar i reivindicar la importància patrimonial d'aquest edifici. Això lligat amb un projecte que ja s'estava treballant al Departament de Cultura de la Generalitat, com era el recuperar una idea que ja venia de la Generalitat Republicana de poder tenir un museu que expliqués el procés d'industrialització de Catalunya, les innovacions tècniques i científiques, va fer que coincidís els dos interessos, que la Generalitat adquirís l'edifici i que el lloc on es plantejava fer aquest museu, que podia haver sigut perfectament a Barcelona, doncs es decidís que un cop tenim aquest edifici en propietat i preservat, què hi fem? Doncs es va dir de fer-hi el Museu de la Ciència i la Tècnica. En aquella època també això de descentralitzar i marxar de Barcelona també hauria de ser com un trauma, no? També va ser una cosa excepcional. Fixem-nos que tots els equipaments amb la categoria de nacional que es van fer, el Teatre Nacional, l'Arxiu Nacional, doncs estan centralitzats, la majoria d'ells, aquests equipaments, són a Barcelona i per tant que es fes un museu amb la categoria de museu nacional fora de la ciutat de Barcelona també és un fet bastant excepcional a dia d'avui. Parlem d'aquest edifici de centenaris, de fet és del 1909, 11.000 metres quadrats de la seva nau principal, 161 voltes catalanes, sí. I 300 columnes que sostenen l'edifici, que de fet també és el que servia per fer el mecanisme
ja refuncionen les màquines. La restauració, ara veurem imatges de com era abans, hauria de ser complicadíssima, no? La restauració va ser molt complicada en el sentit de poder adequar un espai que es va pensar, es va projectar per fer una activitat fabril, per tant ser una fàbrica que funcionés i que hi haguessin màquines funcionant, a passar a ser un museu amb unes condicions de conservació, de climatització, totalment diferents a la finalitat per la qual es havia creat aquell edifici. Per tant, a dia d'avui, doncs, l'edifici és espectacular, la restauració que es va fer és realment doncs, magnífica, però també ens dona problemàtica en quant a que la utilitat del museu doncs, ha d'adaptar-se justament a aquest edifici. A vegades és més fàcil per un museu crear un espai completament nou amb les condicions que requeriria un museu modern, que no pas adaptar-se contínuament amb aquesta situació doncs, de lluminositat, de temperatura, d'estar doncs, amb tot aquest volum de columnes que dificulta compartimentar les diferents exposicions, etc. En aquesta ocasió vam salvar l'immoble, tu de fet ets a Manresa, suposo que allà hauria passat el mateix. En aquests últims 20 anys o 30 o 40, s'han tirat massa coses per sense valorar què era, què tiraven a terra? A veure, jo et diria que jo sóc de Manresa, però sí que cal dir que la ciutat de Terrassa ha sigut puntera, ha sigut pionera amb el tema de protegir els edificis industrials. I ha sigut pioner, i això no vol dir que no s'hagin perdut elements, evidentment, s'han perdut elements molt importants, però sí que cal destacar que la ciutat de Terrassa ha marcat un exemple a seguir, sobretot per ser la primera ciutat que per decret, per llei, va protegir totes les xemeneies industrials. I això va assentar un model que a dia d'avui, qualsevol poble, ciutat de Catalunya, veureu que, com a mínim, quan s'ensorra una fàbrica, queda aquell testimoniatge de la xemeneia al mig d'un bloc de pisos. Això va ser la ciutat de Terrassa la primera que ho va fer. La ciutat de Terrassa va ser de les primeres que va començar a fer reconversió d'antics vapors, al carrer de la Rasa, amb altres vapors, doncs, per donar-los nous usos. I, per tant, com totes les coses, hi ha coses que s'han fet molt bé, hi ha altres coses doncs, que s'han perdut i malauradament doncs, sí que s'han perdut molts elements, molts edificis prou destacats, però jo diria que en el balanç de tots aquests anys jo diria que estem aprovats correcte. En el meu cap l'estació dels ferrocarrils, no sé si la veu arribar a conèixer. Sí, per exemple, va ser un dels temes que jo penso que a dia d'avui és una llàstima que hagués perdut l'estació dels ferrocarrils, justament per soterrar-la, doncs, cosa que per exemple també va passar amb l'estació del Nord, es va soterrar però en canvi l'edifici es va conservar i per tant aquest és una de les pèrdues que penso que la ciutat de Terrassa en aquest cas sí que ho posaríem amb el saldo negatiu. I això, a quin criteri se sol fer servir per a l'hora de dir la de l'estació del Nord la guardem i la dels ferrocarrils la tirem? A veure, jo crec que la singularitat del patrimoni industrial té una de les coses és que està en el rovell de l'ou dels nuclis urbans i que per tant el valor econòmic que té, doncs la pressió econòmica de poder-ne treure un rendiment doncs és difícil, cosa que no tindrà per exemple una església, perquè l'església tothom dirà és una església i ningú qüestionarà que hi hagi una església amb una utilitat també de públic més que limitada, però l'interès artístic, l'interès patrimonial és evident que ningú el qüestiona. Per tant, amb el patrimoni industrial és un patrimoni molt més contemporani i per tant s'ha de fer allò proselitisme una mica de poder justificar què té interès, què és un edifici molt singular, què és un edifici excepcional i que cal buscar-li un nou ús per poder-lo preservar. Si no se li dona un nou ús, és molt difícil justificar tenir aquests espais de metres quadrats tan grans sense cap ús al mig de la ciutat. Per tant, el patrimoni industrial ha de jugar, a més, amb que tingui un nou ús, per tant, tingui una rehabilitació d'aquest patrimoni. Si no, es fa difícil de mantenir-ho pel simple contemplació. 20 anys, gairebé 20 anys després de que el museu passés a ser museu amb part expositiva permanent, tenim la part d'energia, tenim la part de la fàbrica tèxtil, la màquina de vapor, que segurament és el que domina tot, tenim els vehicles, la Montesa, la Homo Faber, etc. Tenim un munt d'exposicions permanents. Quina us agrada més? Home, tot i que és de les primeres que es va fer, l'exposició de l'energia,
A mi l'exposició de l'energia, personalment, i la del tèxtil, doncs són les que m'agraden més, sobretot perquè són les que són més assequibles a tot el públic, són les més conegudes. I, per exemple, l'indústria tèxtil, poder veure en funcionament totes les màquines que hi ha en l'exposició, doncs a Catalunya la majoria de famílies, directa o indirectament, ha tingut algun familiar que ha treballat en el tèxtil. I, per tant, poder veure aquestes màquines en funcionament fa que aquest patrimoni que nosaltres expliquem sigui un motiu de vinculació individual, de vinculació social amb allò. Allò jo ho he fet anar, allò jo ho havia fet funcionar, aquell cotxe jo en havia tingut un, i per tant aquesta relació de vinculació social és molt estreta. I aquest és un avantatge que té el tipus de patrimoni que nosaltres tenim i que expliquem, que fa que sigui molt assequible a la majoria de la gent. Són també les més visitades, aquestes parts d'exposició? Sí, el que passa que, clar, vam començar a fer aquesta exposició de l'energia, després va venir la del tèxtil, després l'Homo Faber, i tots aquests metres quadrats que deies, més tot el soterrani, que aquest és posterior, que es va fer juntament amb la rehabilitació, a dia d'avui ho tenim pràcticament ple, ja de totes les exposicions. I, per tant, a dia d'avui, voler veure tot el que tu pots veure en el museu, doncs en un dia es fa molt just. És difícil poder veure tot el que hi ha en el museu sense dedicar-hi més d'un dia, si ho vols veure tot. I són exposicions, doncs, del transport, l'exposició de la informàtica, exposició sobre matemàtiques, sobre la química, etc. És la part, ara estem preparant, doncs, ja s'ha inaugurat una exposició sobre el procés de la dona treballadora amb el procés d'industrialització, hi ha activitats per anar a la xemeneia, per anar a la maqueta del trenc. Sí, no pareu, no pareu. Sí, per tant, sempre el que anem fent, doncs, hi ha molta cosa per poder fer i visitar. El Museu de la Ciència és el pare o la mare del que en dieu el sistema territorial del sí. Museu, del qual també ets responsable, que hi ha 25 museus repartits per tot el país, les Mines de Cerc, el Museu de Ferrocarril, la Vilanova, el Museu del Sur de Palafrugell, el Molí Paperer de Capellades. Són igualment visitats aquests museus? Què tenen en comú amb el museu nostre d'aquí a Terrassa? El que representa tenir un sistema territorial repartit per tot Catalunya és que nosaltres expliquem el procés d'industrialització de Catalunya amb els diferents sectors productius en el lloc en què es feia. Per tant, nosaltres expliquem la indústria del suro a Palafrugell, que és el lloc que toca. Expliquem la indústria paperera i la història dels molins paperers a Catalunya a Capellades, perquè hi ha un molí paperer i era una de les principals zones de producció, doncs, de paper. El tema de la pell s'explica a Igualada, la cinteria a Manresa. El cotó s'explica a les colònies industrials del Llobregat i del Ter. I a Terrassa expliquem bàsicament la llana, perquè hi ha altres llocs que es puguin fer. Per tant, el que anem fent és explicar cada un d'aquests sectors en el seu lloc. I el conjunt fa que sigui el gran museu escampat per tot Catalunya, i en comptes de ser diferents sales o diferents exposicions, són diferents museus i centres patrimonials. I l'hora de gestionar, perdona, tot això, com ho feu? Centralitzat? Ho fem perquè, per exemple, cada un té la seva particularitat. Hi ha museus que funcionen com a museus i, en canvi, hi ha altres llocs que són centres patrimonials, que en diem. Per exemple, la Serradora d'Àreu està al poble d'Àreu, un poble molt petit del municipi de Linz. Per tant, aquest només funciona per qüestió de climatologia a l'estiu. I per tant és un equipament que qui l'hagi conegut, petit, relativament petit, però que pot veure com funciona una serradora amb la força del riu i com s'activa. Per tant, la gestió d'aquest equipament, que és molt petit d'espai i que funciona 3 mesos l'any, no és la mateixa que pugui tenir el Museu Comarcal d'Igualada, que ja és un museu amb molts visitants, que té el seu patronat i té el seu sistema de funcionament. Cada un d'aquests llocs té una singularitat diferent en quant al funcionament, i el que uneix a tots els museus és formar part d'una xarxa que, per imatge i per discurs museogràfic, expliquem el mateix amb la singularitat temàtica de cada un d'ells. Hi ha algun altre referent a Europa o al món d'un tipus de museu tan centralitzat, en aquest cas 25 museus temàtics? El sistema aquest d'explicar-ho així d'una forma descentralitzada no hi és. És a dir, el tema de tenir aquesta xarxa territorial i temàtica per tot Catalunya és una singularitat a nivell europeu. Sí que hi ha zones, per exemple la zona del Ruhrt, doncs hi ha tota una xarxa de museus que col·laboren, però que cada museu és totalment diferent uns dels altres. I per tant, sí que hi ha algunes xarxes petites, però estructurades i planificades de què explica cadascú,
Això no existeix només que a Catalunya. Per tant, aquesta singularitat sí que és un referent a nivell internacional molt potent. Es preveu alguna incorporació en aquesta xarxa de 25 museus? Hi ha alguna zona que tingui algun lloc per explicar? El que sí que hi ha són, és a dir, hi ha equipaments que demanen poder-se vincular i entrar en aquesta xarxa. I a hores d'ara doncs, hi ha dues sol·licituds formalitzades per escrit de que es puguin entrar. Llavors el que es fa és valorar doncs, cada un d'aquests equipaments, si les condicions doncs, de conservació, de col·leccions, d'obertura, d'accés, requereix que tinguin uns mínims de nivell per poder formar part d'aquesta xarxa. Per tant, llavors es valora, s'aprova, es decideixi si sí o si no i s'incorporen. Estem parlant ara de museus, però Terrassa també està vinculada amb altres municipis amb la xarxa de turisme industrial, la Xatic. Sí. En aquest cas, si no recordo malament, són 23 municipis que no sé si deuen ser molt similars als que tenen el museu. Quina utilitat té la Xatic a nivell no tan institucional com de ciutadà? Com a ciutadà, jo crec que és una utilitat molt alta, que potser a vegades no es coneix prou bé, sinó que és potenciar el turisme per anar a veure tots aquests llocs de turisme industrial, de llocs de producció industrial, que són els més potents, els més reclamats pel turisme familiar, i per tant el que fa la Xatic és unificar totes les estratègies de difusió turística, les estratègies de comercialització, les estratègies de publicitar tots aquests llocs, del qual en forma part no només alguns dels museus de la nostra xarxa territorial, sinó també altres equipaments, i a la vegada una singularitat molt específica que és el tema de la indústria viva. Poder veure, a dia d'avui, empreses que funcionen i que pots veure doncs, realment com treballen, com produeixen i poder visitar doncs, equipaments de producció amb el dia a dia de com estan treballant. Aquesta és una singularitat molt interessant i, per tant, tot el tema del turisme, la captació de turistes de cara als museus nostres, en el cas nostre, nosaltres estem molt contents de la tasca que fa la Xatic, que a més està centralitzat també a Terrassa, però que forma part d'un conjunt de molts municipis de tot Catalunya. Tornem a parlar de xifres. Abans comentàvem aquests 80.000 visitants per any del Museu de Ciència, aproximadament. Parlem de persones, però parlem de material. El fons museístic, què hi ha allà? El fons museístic que té el museu a dia d'avui estem al voltant de les 15.000 peces, dels 15.000 objectes. Com la majoria de museus, no s'exposa tots els objectes que hi ha, sinó que ho tenim doncs, en diferents magatzems. Alguns doncs, estan fora de Terrassa, perquè pel volum que tenen, clar, nosaltres tenim un tipus de material que alguns estan paletitzats i altres són realment enormes i per tant han d'estar en altres magatzems. El que fem és mostrar les col·leccions en funció de les exposicions que anem fent i per tant la temàtica de les exposicions fa que anem restaurant, que anem rehabilitant aquest patrimoni, que el anem ensenyant doncs, al públic. Però hem de pensar que el volum que conserva, que inventaria, que cataloga, que documenta el museu, és molt més gran que tot el que es pot arribar a veure. I d'aquests 15.000 exposats ara que puguem veure, quan que n'hi haurà poquíssim, no? Devem estar pels 3 o 4.000. Una cinquena part, aproximadament. I de la mateixa manera que teniu, s'organitzen jornada de portes obertes visites, etc. No sé si s'ho heu plantejat mai. Ensenyar al darrere d'un museu, als magatzems, com es restaura, tota aquesta part més... Això ho vam començar a fer justament amb les jornades europees l'any passat, del mes de setembre, en què vam fer doncs, que la gent pogués veure, doncs, com a mínim un dia a l'any, pogués veure el taller de restauració, pogués veure aquests magatzems, aquestes sales de reserva que en diem, i que per tant pogués passejar i pogués veure doncs, tot aquest rerefons dels museus que habitualment no es veuen. Això ja ho vam fer, va tenir molt d'èxit, i aquest any ho anirem fent i ho anirem incrementant, que per tant la gent també conegui doncs, què és el que fa un museu, a més de muntar les exposicions i les activitats que habitualment fa. Abans també hem parlat de comentar les escoles, que és una font de visita permanent. Els agrada als nanos visitar el museu? Jo crec que sí, perquè la demanda i el creixement del públic escolar, doncs seguim creixent en públic escolar, hi ha moltes escoles que repeteixen, evidentment una escola, quan fa una sortida a les escoles, doncs la visita escolar és allò quasi bé obligat, però sí que les enquestes que nosaltres fem i les valoracions que sempre fem, doncs és molt positiva doncs, la resposta que tenen els escolars dels diferents nivells. Nosaltres ofertem tallers i visites escolars guiades des dels 3 mesos fins a nivell universitari. Per tant, sí que el que fem és anar adaptant
cada una de les propostes de tallers, d'activitats, al nivell acadèmic que requereix cada una de les visites que hi ha. I l'altra part lúdica, entre cometes, sí, més enllà de la part expositiva, són les visites teatralitzades. Sí. Segur que feu la de la tèxtil i no sé si en feu alguna més. Això va ser una de les coses que justament el museu, doncs, l'anterior director, Eusebi Casanellas, doncs, es va ser un dels llocs primers que va començar a fer aquestes visites teatralitzades, que ara s'han generalitzat a tot arreu, i sí que això té molt d'èxit, perquè justament el que fa és explicar doncs d'una forma molt més amena, molt més didàctica, molt més participativa, doncs, la part de la indústria tèxtil, la part de l'electricitat amb la gàbia de Faraday, la part del transport també amb la col·lecció de motos i la maqueta ferroviària. Per tant, hi ha tota una oferta de tallers i d'activitats pels caps de setmana que són teatralitzades i que, per tant, fan més participativa la visita que no la simple retòrica que a vegades et pugui fer doncs, el guia. Mm-hmm. Deixem que tornem un moment al tema del fons, perquè a vegades parlem amb gent que es desprèn de coses antigues, això ho portaré al Museu de la Ciència. Accepteu donacions o quins paràmetres seguiu a l'hora d'acceptar o no un objecte? Nosaltres acceptem donacions, però a dia d'avui, com que estem bastant col·lapsats pel tema d'espai, tots aquells objectes que ja tenim i que estan repetits o duplicats, doncs lamentablement hem de dir que no. Sí que al començament del museu, una mica fent el retrocés de com va formar els seus... Nosaltres ho agafàvem tot, televisors antigues, ràdio, rentadores, telèfons... S'havia de fer el museu, no? S'havia de fer el museu i, per tant, anàvem recollint molt material. A dia d'avui hem de ser molt més selectius perquè molts d'aquests objectes doncs, ja els tenim, estan repetits, i, per tant, el que sí que hem de fer és anar acceptant donacions d'objectes realment singulars que no tenim o de peces doncs, importants o interessants que no es tenen. Es fan també algunes adquisicions, poques, però també es fan compres directes d'objectes i el que es fa també són dipòsits, que són sessions d'objectes d'altres museus que et deixen els materials. Hi ha alguna cosa que us fa, algun tipus d'objecte que us falti que necessiteu? Hi ha alguns objectes molt, molt singulars, molt determinats, que n'hi ha molt pocs, i que aquests són aquells que hi estem doncs, allò al damunt per veure si mai hi ha l'oportunitat que surti a la venda i econòmica, perquè normalment objectes molt singulars doncs ja no te'ls donen, sinó que en tot cas te'ls ofereixen per comprar, i per tant també la disponibilitat econòmica si és, a vegades sí que fem alguna compra directa d'algun objecte. Hem de pensar, però, que en tot aquest temps el concepte dels objectes que abans eren coses velles i que abans te les donaven quan buidaven un pis, a dia d'avui això ja no es produeix, perquè aquests objectes han passat a ser antics. Per tant, hem passat de vell antic, ja no es dona, i fins i tot hi ha moltes pàgines d'internet en què tu pots vendre per 100 euros, 200 euros, és a dir, ja són objectes que a través de brocanters o d'antiquaris ja tenen a dia d'avui un valor econòmic, i per tant, allò d'anar a buidar un pis i que et donaven molts objectes, això s'ha acabat. El Museu de la Ciència, em sembla que 22.000 metres quadrats, sumant els 11 de la nau central i la part de baix. Comentàvem abans que ja ho teniu ple, no? Esteu pensant o teniu pendent alguna exposició permanent més o incorporar alguna part expositiva d'algun tema que no teniu? Hi ha un tema que nosaltres hem, amb el discurs de la industrialització, que no tenim, que és el tema de la indústria agroalimentària, és a dir, tot el procés de la indústria, de la conservació dels menjars, de com es canvia també el model social de la fabricació dels productes alimentaris. Pensem que a dia d'avui la indústria agroalimentària és una de les punteres a Catalunya i per tant això que ho tenim amb col·leccions d'objectes, que nosaltres en diem domèstics, doncs explicat amb com es fa aquest pas a la indústria agroalimentària, que això és plenament del segle XX, doncs aquesta part doncs l'estem plantejant de poder fer una exposició lligada amb aquesta. I del món audiovisual no? s'havia plantejat fer alguna cosa, oi? Havíem fet exposicions doncs, de cinema, s'havia fet una exposició temàtica de la col·lecció de cinema, de la col·lecció de fotografia, també s'havia fet de la televisor... Però fer-ho permanent no s'havia arribat a plantejar? No s'havia plantejat amb el discurs, però permanent de forma... Quan nosaltres diem que fem una exposició permanent, vol dir que a mínim hi està un parell d'anys, com a mínim. Per tant, el que sí que hi ha exposicions que al cap de 2 o 3 anys doncs, s'han d'anar renovant i es van canviant. I, per exemple, exposicions de fotografia, de cinema, d'audiovisuals, ja s'han fet, però han durat això un parell d'anys com a molt, no gaire més de 2, i per tant es van renovant les col·leccions. Acabem, molt breument. Algun repte personal que tinguis marcat per la teva etapa al cap del personal? Personal no, perquè és el museu al qual jo em dec, sinó que és que puguem seguir mantenint
doncs, l'increment de públic, l'increment de visitants que té el museu, però sobretot, sobretot, que la cultura científica i tècnica sigui reconeguda dins del Departament de Cultura i dins del patrimoni cultural català com un referent amb la mateixa importància que la resta del patrimoni. Per tant, el Museu de la Ciència i la Tècnica a Terrassa, que està ubicat a Terrassa, doncs ha de jugar un paper principal i primordial per donar, doncs, el nivell de la cultura científica i tècnica amb el mateix nivell que la resta d'Europa s'està produint. Molt bé, Jaume, doncs ho hem de deixar aquí, se'ns ha passat el temps. Per cert, que ho hem comentat abans, que tu estàs al capdavant del museu substituint, ho has dit abans, de fet, l'Eusebi Casanelles, que va estar munt d'anys. Va estar des dels orígens fins fa 2 anys, ara, exactament. Però per jubilació es va retirar i tu estàs al capdavant, fet l'aclariment. Jaume, gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos coses del museu. I endavant, ja el seguirem visitant. Molt bé, molt agraït, gràcies. Doncs vinga, i a vosaltres ens retrobem la setmana vinent, ja entrat el mes de març, amb nova entrevista aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa Vallès. Bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.